Benvinguts de nou a la cuina de casa per fer un nou experiment amb materials casolans. Ja que estem confinats, què farem? Doncs avui farem una cosa molt xula. Avui farem de científics de veritat. I és que jo, per l'experiment de demà, necessito unes monedes de coure que estiguin ben netes, però aquestes estan brutes. I he dit, ostres, les hauria de netejar. Doncs apliquem el mètode científic per veure amb què queden més netes. I això del mètode científic, què és? Doncs és un sistema, una manera de treballar que serveix per investigar allò desconegut. I té una sèrie de passos. Aquests passos sempre comencen per una pregunta. Després, tu fas la teva hipòtesi, vol dir allò que tu creus que hauria de passar. Fas un experiment per demostrar-ho o per comprovar que allò que tu has pensat no era veritat. Després d'aquest experiment mires què ha passat i analitzes els resultats que has tingut. I després de tot això dius, home, doncs mira, estava equivocat o no, estava encertat. I d'això se'n diu treure conclusions. Doncs per desenvolupar el mètode científic avui a casa farem servir 3 monedes de coure que estiguin una miqueta brutes. Farem servir vinagre, llimona i una beguda de cola, un cotonet i una palleta. Perquè nosaltres la pregunta que tenim és com puc netejar aquestes monedes de coure? I una hipòtesi que tenim és que podem fer servir l'àcid del vinagre, l'àcid de la llimona o l'àcid que té la Coca-Cola. I ara haurem d'experimentar a veure quin dels 3 va millor. Som-hi! Vosaltres podeu provar altres substàncies, Jo he decidit triar àcids que estan a la cuina de casa. I començaré pel vinagre. Posarem unes gotes en aquí, molt poquetes, una o dues només. Així, 1, 2, 3. Va, ja ho tenim. Molt bé. Ara farem el mateix amb la llimona. Ui, un rajolí, mira que bé. I ara, amb la Coca-Cola. Clar, ara si he de posar aquí tota la Coca-Cola, això és un embolic. Per això agafarem la palleta. Farem la palleta, la posarem aquí dintre i taparé. D'aquesta manera sortiran algunes gotetes d'aquí. Veieu? Mira, 1, 2, 3 i 4. Va, i una de purpina, i 5. Ja ho tenim. Com que la palleta està neta, ara el que faré serà aprofitar que tinc un got, aprofitar que tinc una llimona i esperar. Ara he d'esperar una estona que acabi aquest experiment. Jo com que tinc una Coca-Cola... Ha passat mitja horeta i l'experiment ja ha acabat. I ara anem a analitzar els resultats com fan els científics. Agafarem un cotó i netejarem la moneda a la que hi hem posat el vinagre. Després farem el mateix amb la moneda que hi hem posat la llimona. I aquest cotó el guardarem per fer un experiment tot seguit. I finalment el del vinagre. Anem a mirar quina de les 3 ha quedat més netes. Això és l'anàlisi dels resultats. Doncs jo crec que la que ha quedat més neta és la de la llimona, la que està al mig. Aquesta seria la conclusió del nostre experiment. Avui hem vist com funciona el mètode científic. I què farem amb aquest cotó? Doncs ara l'hem d'assecar. Com que segurament encara tenim la calefacció oberta, el posarem sobre un radiador i de seguida el tindrem sec. Doncs per aquesta segona part de l'experiment ens farà falta el cotó un cop s'hagi assecat, la nostra fusta de fer els experiments amb foc i una miqueta d'alcohol. I ara el que farem serà mullar una miqueta el cotonet, posarem una moneda perquè la fusta no se'ns faci malbé i encendrem el cotó. I ara, si aquest cotó, us heu fixat, pot estar una miqueta de color verd. Això és perquè s'ha format una sal amb el nostre amic el coure. Una sal que probablement sigui un carbonat de coure
o fins i tot una mica d'òxid de coure. Al cremar aquest coure ho farà d'un color característic. Això ja els alquimistes fa més de 500 anys ja se'n varen adonar, de que hi havia elements, com el coure, que cremaven amb colors sorprenents. Anem a veure amb quin color crema això? Oh, mira, poder hi ha massa llum. Ara l'apagaré i veurem que hi ha una mica de color entre blau i verd en aquí. Doncs mireu, avui a casa hem après com funciona el mètode científic i hem vist que per netejar les monedes de coure el que va millor és la llimona. Per tant, per l'experiment de demà deixaré unes monedes en remull amb llimona durant un parell o 3 d'horetes. L'experiment de demà també espero que us agradi. I a més, després hem vist com el cotó cremava amb un color tirant cap a blau, gràcies a la presència de coure. I podeu dir, i això de què serveix? Doncs mireu, els focs artificials es fan d'aquesta manera. Oi que la ciència també pot ser divertida? It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.